per jo com a presidenta del Consell de Mallorca és un plaer poder compartir aquesta trobada avui per presentar la marxa de Palma a Lluc, però com, primer de tot com a mostra de normalitat. Jo crec que també avui estem especialment contents perquè hem estat 2 anys afectats per una pandèmia, un any no se va poder fer, se va haver de suspendre i l'any passat se va haver de retrasar i a més en restriccions i per tant ja va dificultar de qualque manera, tot i que se va fer i se va, la perseverança hi era, però la dificultat també hi era. Per tant, jo crec que el primer que avui hem de celebrar és aquesta tornada a la normalitat i que a més se veu no, en la presentació, amb la gent que col·labora, amb els col·laboradors, amb els voluntaris, amb tots els que som avui aquí presents. Com dèiem, avui també és un dia especial i lligat a Lluc i a la Serra de Tramuntana, perquè avui fa 11 anys que se va declarar la Serra de Tramuntana patrimoni de l'UNESCO, patrimoni de la humanitat per part de l'UNESCO, per tant també és una efemèride que val la pena recordar, igual que també et Sant Pere, que també qualcú abans ho havia dit, i també bueno, és una altra festivitat que ens permet també celebrar, i que en el municipi d'Escorca, a Lluc, avui també se celebra aquest sant i l'hora baixa crec que també hi ha motiu de festa. No? Bé, com dèiem, per part del Consell és un plaer poder participar en aquesta marxa, com amb tot el que ja s'ha dit i ja puc recollir com a mostra de mallorquinitat, d'identitat de Mallorca, però que també hi sumam, que hi juntam moltes coses, no? Salut, esport, trobada, en definitiva, moltíssimes de coses i de valors que s'ajunten en aquesta trobada, però sobretot crec que el que té molt de mèrit és que fa 48 anys que se fa, i això se diu aviat, 48 anys d'organitzar aquesta trobada i sobretot de fer-la tornar gran, que és el que avui també s'ha explicat de qualque manera, té moltíssim de mèrit i a més adaptar-la amb els temps i així com està evolucionant la nostra societat mallorquina. Per tant, té molt de mèrit i el primer que vull fer és donar-se enhorabona i agrair en el grup Güell, en Antolo Güell, el pioner i l'impulsor, però a tota la organització que hi ha hagut després, aquesta capacitat de seguir impulsant, de seguir empenyent i de fer-la tornar gran. Un projecte que a més torna gran, com molt bé s'ha explicat avui aquí, perquè no només se restringeix a una caminada, sinó també a un projecte social, on tota la societat civil està convidada a participar. Un dels fets més destacats és la recopilació d'aliments que a mes d'agost s'entregarà, perquè també se col·labora en la necessitat que té la nostra societat i, per tant, tots els col·laboradors que hi són també se'ls ha d'agrair. I, per tant, crec que, bueno, que és més que una caminada, és més que un projecte, ja que torna molt gran el Güell de Lluc a peu. Per tant, enhorabona, agrair-vos aquesta empenta i aquesta feina que feis. També agrair a tots els col·laboradors, a totes les entitats, institucions, forces de seguretat de l'Estat, la Direcció General de Trànsit, els ajuntaments, el fet que cada vegada també hi hagi més ajuntaments de Mallorca que s'hi sumin i que com visquin en l'altra pujada de part forana, que són dues perfectament compatibles i que conviuen i que a més tenen bona relació, per tant, en el final contribuint tots en aquesta idea de mallorquinitat i de projecte compartit de societat que ens reunim un dia a Lluc, ens excusa d'anar a Lluc i aprofitar cadascú viure el que se serra a Lluc o l'espiritualitat o la natura o la salut com trobi, però que ens trobem tots plegats un vespre caminant i he de dir que jo com que l'he experimentada, no aquesta que ara ho hauré de fer però sí que sol fer la de part forana, coincideix que aquest vespre és màgic o de caminar amb tanta de gent, a més les fosques però que està tan il·luminat el camí és especial i arribar a la matinada de Lluc és especial i compartir-ho amb tanta gent. Per tant, només me queda dir que convidar a tothom, ara que ja poden fer vida normal, a participar dia 6 d'agost, ens trobem tots o durant el camí o a Lluc en algun moment, però sobretot com practicar i experimentar aquesta experiència mai més ben dit. I com començava, agraint al grup Güell l'empenta, la força i la voluntat de tirar endavant aquest projecte, però sobretot de fer-lo tornar gran dins la societat mallorquina. O sigui, gràcies a tots, és que ho feia possible.